La prova final. Un bon dia, un noi que es deia Martín estava jugant a un videojoc en què havia de passar diverses proves per anar canviant de nivell i anar passant diferents pantalles. El Martín no era gaire bo jugant a aquest videojoc, ja que sempre l'acabaven eliminant. De sobte, una tarda, en Blake, un dels personatges del videojoc, es va quedar mirant a Martín fixament, però ell no li va donar més importància i se'n va anar a dormir, ja que pensava que allò que havia passat havia sigut una al·lucinació seva per totes les hores que portava jugant. Però l'endemà, al matí, el jove va notar una cosa estranya. Quan es va aixecar, va veure que estava dins del videojoc amb els diferents personatges que ell veia per les tardes. Llavors, un d'ells, en Blake, li va comentar que recordés que tenia 3 vides per poder passar-se la pantalla i que, sobretot, no trigués perquè tenia un temps específic, que en pocs minuts no li apareguessin les odioses lletres de Game Over. El Martín va començar a preocupar-se perquè va pensar que si en una de les proves fallava, que ell desapareixeria com ho fan els diferents personatges del seu joc i que no sabria on aniria. Va començar la partida i les proves al principi semblaven senzilles, però després es van complicar. Primer es va passar un parell d'obstacles, unes trampes força perilloses, un amagatalls difícils i d'en sortir-se'n, i en menys que cantava un gall havia perdut una de les vides. Llavors es va parar uns minuts i va pensar que abans d'actuar tenia que pensar. O bé ja que només li quedaven 2 vides per acabar la partida. Només li quedava travessar tot un camí enrajolat. El Martí va començar a caminar i les rajoles anaven caient i, per tant, el camí s'anava desfent. Va arrencar a córrer perquè no va arribar a temps. No, acabava de perdre una altra vida. Ja no sabia què fer, no li quedaven forces, llavors va començar a caminar a poc a poc i amb molta cura, tot i que sabia que així trigaria més i que potser no tindria temps, ja que li quedaven pocs minuts perquè el cronòmetre parés. Eureka! Acabava de descobrir el truc perquè les rajoles no caiguessin tan ràpid. Tenia que anar poc a poc i, a més, el compte a enrere també anava més lent. Finalment va acabar el camí de rajoles i va poder passar la pantalla, però ell seguia dins el joc. Es va estirar sobre el terra i va notar com de cop en queia al buit. Perdia l'última vida que tenia, ja que el temps s'havia esgotat. Va obrir els ulls quan va deixar de notar aquella sensació de caiguda. El Martín tornava a estar al seu llit, havia tornat a la normalitat i ell es va adonar de que tot el que li havia passat havia sigut un aprenentatge per ell. Havia de deixar de jugar tant estona als videojocs i centrar-se més en la lectura, els estudis i l'esport. Aquella prova final l'havia canviat per complet.